Aquest és el moment exacte en què poc abans de les 7 del matí en Javi donava el tret de sortida a l'aventura més gran de la seva vida i la dels seus 4 companys de la Mediterranean Challenge. De Formentera a Eivissa, nedant. D'Escap dels Falcó a Cala Sant Vicent, corrent. Allà, a l'aigua, per nedar fins a Port Adriano, a Mallorca, illa que travessaran a peu per afrontar la darrera etapa de Cala Agulla a la menorquina Cala en Bosch. Tot fent relleus cada hora, durant, calculen, unes 62 hores. Va ser largo esto, eh? A la primera etapa, enmig dels freus, han tingut companyia. Hemos tenido algún grupo de delfines que venía al lado nuestro cuando Chema iba nadando, alguna manta y, bueno, unas cuantas medusas. Al final sí que había unas cuantas medusas, pero bueno, en principio el mar s'ha portat, eh? A hores d'ara travessen a Eivissa a peu i en uns minuts s'afrontaran la tercera etapa, la més dura, unes 30 hores a l'aigua entre les Pitiuses i Mallorca. Te da sensación de que vas a favor porque, porque la ola parece que te lleva, pero la corriente era en contra, eh? La verdad que el primer trozo se nos va bastante bien, pero ahora toca correr a ver qué tal se nos da. Tenemos lo bueno de que no hace mucho calor hoy y nada, todavía queda mucha travesía, así que con cabeza, despacito y aguantar. La noche se prevé larga, se prevén olas de 2 metros, el primer tramo y la parte de la noche con oleaje de 2 metros pues se va a hacer complicado, pero bueno, que estamos preparados, creemos, o sea que estamos dispuestos a sufrir. Aquesta bogeria de 5 amics no és només un repte esportiu, també és solidari. Tot el que han recaptat en la preparació de la prova serà destinat a crear jardins infantils a diversos hospitals.